Bon dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. El Bon dia Tarragona, avui a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona volem analitzar com han anat els primers dies d'una de les notícies més destacades d'aquest mes d'octubre, la reobertura de l'oci nocturn després de més d'un any i mig amb els establiments pràcticament tancats durant tot aquest període. Amb un 70% de l'aforament encara als locals i amb l'ús de la mascareta, avui en volem fer balanç d'aquesta primera setmana amb Cristian Compte, responsable representant del Gremi de Discoteques i Sales de Festa de la província de Tarragona. Cristian Compte, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Què tal la primera setmana? Què tal la reobertura des d'aquell dijous, que jo crec que passarà una mica la història, petita o gran història, de tots plegats? Bueno, pues molt bé. Cansat, però amb molta il·lusió d'haver recuperat també la que ha sigut la meva vida, que és donar lloc de trobada i diversió a tot el jovent, bueno, i a tota la gent que vol venir. Què heu detectat en aquests primers dies entre els clients? Molta il·lusió, moltes ganes de tornar i moltes ganes de que puguin de poder sortir i ballar i juntar-se, vull dir, una passió desmesurada, vull dir, molt xulo. Ha sigut una il·lusió que flotava l'ambient, vull dir, la sessió del dijous especialment, a l'acabar van aplaudir el DJ, vull dir, va ser molt, molt, molt especial. Uh-huh. I en aquest primer cap de setmana, que a més era un pont, uh-huh, heu notat algunes diferències en relació al comportament, entre cometes, del públic d'abans de la pandèmia? Sí, sobretot és que la gent ve abans. La gent ja ve a primera hora perquè... Abans, bueno, què vol dir? Que abans les discoteques s'omplien a partir de les 3, i ara, com que no fem reserves, doncs van entrant a mesura que arriben i doncs venen a les 12, tenim cua per entrar. Uh-huh. Però l'horari d'obertura continua, sí, serà, sí, ja el mateix? De 12 a 6 és exactament el mateix que abans, l'únic és que abans, com que la gent anava a altres llocs, jo crec que això s'acabarà diluint, però la necessitat de ballar i de passar-s'ho bé, i de... o sigui, el que no han tingut fins ara és precisament això, nosaltres, les discoteques. I pel tipus de públic heu notat també alguna diferència? Gent especialment jove, la no tan jove sí però no? Bueno, hem notat diverses coses que sí que, bueno, l'aplicació de del passaport aquest, doncs, per exemple, els que tenen el Covid, els que han tingut el Covid i la seva pauta és tenir una sola vacuna, el detector no es deixa entrar. I bastanta gent també que s'ha vacunat fa menys de 14 dies, vull dir que segurament s'han vacunat per poder sortir i venir a les discoteques. I després una altra cosa que també és curiosa és que la gent més jove ho necessitava molt, han vingut amb desbandada, i en canvi els locals de gent una mica més gran costa més. Uh-huh. Aquí la gent més gran haurà de perdre la por i haurà de recuperar la costum de sortir, que potser la tenen una mica oblidada. Al fil del que deies, doncs, el passaport Covid ha funcionat en general prou bé o està provocant problemes en els accessos? Provoca una mica que sigui tot més lent. Clar. Perquè hi ha fallos que no sabem, que nosaltres ja els hem reportat a la Generalitat. Vull dir, per exemple, el dijous, que són universitaris, gent de fora, no sabem per què, amb els QRs de Navarra, patava l'aplicació. No és que et digués que no podia entrar, és que patava, et deia fail i es bloquejava. Doncs, bueno, pues hi ha vegades que entre un client i un altre triga 2 o 3 minuts a tornar-se a activar i estàs allà donant-li per intentar reactivar i costa una mica. Però, bueno. I a l'interior de les sales heu fet canvis en general? Bueno, o no? A l'interior de les sales tenim més personal que els hi va recordant que s'han de posar la mascareta. El que passa és que costa molt que es compleixi perquè bueno, això és pràcticament impossible, diguem-ho clar, perquè clar, quan tu surts de festa, ja sigui qui sigui, no? Ja ho vam avisar, que això era de molt difícil compliment, de molt difícil. També vull recordar una cosa, vull dir, som el sector més segur, som l'únic sector a Catalunya pel qual a l'entrar has de passar el passaport Covid, amb el qual dius que demostres que no estàs contaminat, amb el qual pues no és tan delicat el no portar la mascareta, i més quan a la resta d'Europa, tant a Itàlia com a França com a Anglaterra, no hi ha mascaretes a l'interior del local si tu has mostrat que tens el passaport Covid. Just a partir d'aquest divendres 15 d'octubre desapareixen totes les restriccions, ho anunciava el govern el passat dimarts, el president Pere Aragonès, però l'oci nocturn continua igual.
El que t'anava a preguntar és que precisament si el context que arriba a la societat, al conjunt de la ciutadania, és que s'acaben les restriccions, doncs això, mantenir encara ens costarà més. Clar, no? Mantenir la mascareta a l'interior de les discoteques serà gairebé més impossible. Sí, encara ens costarà més. Vull dir, clar, ho anem recordant, jo els dic als porters que no s'enfadin, que ho han de dir amb un somriure i que si ho han de dir 73 vegades, pues que ho repeteixin 73 vegades. Però que no s'enfada ningú ni amb agressivitat ni amb, vull dir, no, amb això, positivisme i amb ganes de que hem d'entendre que han vingut a casa nostra a passar-s'ho bé i estar a gust. Es manté la mascareta i es manté el 70% de l'aforament. Exactament. Esteu d'acord o espereu ja que de manera immediata... Esperem que això no duri gaire més i que ja puguem recuperar l'activitat en totalitat, ja que s'acaben les restriccions per tothom, pues que també s'acabin per nosaltres. Vull dir, també estem una mica cansats de que siguem sempre els últims i sempre els més restringits i no, ja està bé, home, vull dir, si s'acaben per tots, lo normal és que s'acabés ja aquesta setmana per nosaltres també. Heu tornat a la feina amb la sensació de que ara sí que ja no hi haurà marxa enrere? Hem tornat a la feina, sí, amb la sensació que no tirarem enrere i també una altra, que és que espero que no es produeixi perquè jo no sé si tornarem a tancar la gent a casa, eh? Vull dir, amb com he vist jo el jovent, amb les ganes que han sortit, ostres, seria molt difícil i el que també potser no s'ha acabat amb els botellots del tot, perquè els botellots ja hi eren, però que s'han desinflat, que no n'hi ha hagut, no hi ha hagut quantitats, no hi ha, bueno, clar, ho sento perquè, però és veritat, no, ja no he tingut cap notícia de ganivetades a cap botellot. Vull dir, i amb això crec que ja s'ha col·laborat una mica a que tot es torni a posar al seu lloc. El fet d'això que comenta, parlant dels botellots, sí que li volia preguntar si creuen els empresaris del sector de l'oci nocturn que encara que hagin disminuït ara els botellots, perquè l'oci nocturn ja torna a obrir, si s'haurà quedat una cultura de sortir a veure al carrer més gran que abans i que, per tant, això els seus negocis els pot perjudicar. Pues és una de les grans incògnites que tenim, vull dir, perquè realment han sigut molts mesos que només han pogut fer això i és possible que els hi quedi una mica de memòria col·lectiva sobre això. El que passa és que hem de recordar que això és il·legal i aquí potser hauran de començar a posar-s'hi una mica en sèrio, vull dir, perquè fins ara, com que no podien tenir cap opció més, pues ja ho toleràvem, val? Però ara ja tenen els llocs, ja no toca, perquè és il·legal. I si el govern no fa complir les lleis, aquí hi ha algú que no està fent bé les coses. És a dir, reclamen i reclamaran que la policia, les forces policials intervinguin per evitar aquests botellots. Sí, clar. I al final és la seva feina, és fer complir la llei. I la llei diu que això no pot existir. Veurem si la pandèmia ha deixat doncs, aquesta cultura del botellot, amb més o menys mesura, i veurem també si la pandèmia, perquè abans també citava que el públic jove ha sortit com mai, perquè s'estava acabant el món, per dir-ho d'alguna manera, però en canvi la gent no tan jove, doncs de moment és molt més prudent. Creuen també els empresaris del sector que poden perdre clientela, especialment en la gent, a partir d'una determinada edat? Pues és possible que hi hagi una part de la nostra clientela que almenys no tingui la confiança de moment com per recuperar la seva activitat. Suposo que ens hem acostumat i acomodat a fer sopars a casa, al Netflix i al sofà, i s'ha perdut el costum, però bueno, intentarem fer-ho prou bé com perquè tornin a fer-ho. En tot cas, ara sí que ve una temporada segurament molt atractiva. Primer, perquè portem un any i mig tancats. La gent jove especialment té ganes de sortir, però estem a l'octubre i de cara també a tota la temporada, no? Fins a Nadal, amb tot el que comporta sortir al mes de desembre a celebrar el Nadal, preveuen això, una temporada especialment bona? Esperem que sigui una especialment bona, perquè després de gairebé 19 mesos sense poder treballar i sense ingressos, us asseguro que ha sigut una travessia molt llarga i molt dura. A Tarragona el sector com està? Com ha quedat de tocat? Bueno, hi ha hagut diversos traspassos, hi ha locals que encara no han obert però que creiem que aniran obrint, que s'han esperat a veure com respirava tot això, i bueno, Tarragona necessitem que la ciutadania doni recolzament al sector.
com a tot arreu, però aquí especialment. Vull dir, aquí tenim una ciutat de 140.000 habitants amb pocs locals d'oci. Vull dir, potser que comencem a estimar la nostra ciutat, i estimar-la vol dir, pues, això, fer-la créixer i cuidar-la i quedar-se aquí, tant al comerç com a la restauració com a l'oci. Per què creu que hi ha aquesta, entre cometes, relativa falta de connexió entre el públic de Tarragona i l'oci i les sales? Pues no ho sé, també és cert que tenim un entorn, vull dir, Cambrils, per exemple, es menja molt bé, a Salou hi ha locals que també ho fan molt bé, a Reus tenim un comerç espectacular, pues, bueno, pues hem d'intentar millorar tot lo d'aquí, però també hem de tenir el recolzament de la ciutadania. Mm-hmm. El Cristian, digues. Que comença per, si, el que he dit abans, si estimes la teva ciutat, pues, ajuda a fer-la créixer. Clar, l'oci nocturn no és una cosa aïllada, sinó que ha d'anar acompanyada d'altres sectors que també tirin del carro, per dir-ho d'alguna manera. Crear les famoses sinergies, que diuen. El Cristian Compte representa el sector de l'oci nocturn, però a més recordem que està al comandament dels tòtems, no? De les discoteques, dels cafès. Alguna diferència en aquests dies a nivell de negoci privat, de negoci personal? Bueno, la discoteca és per gent més jove i sí, ha estat molt, molt bé, molt, on realment on hem vist la il·lusió de la recuperació de la vida de la gent jove és aquí, i el cafè costa una mica més. Uh-huh. Costa una mica més, haurem de treballar-ho més perquè recuperin aquesta confiança. I com a sector, i acabo, alguna iniciativa conjunta que vulgueu endegar, que us agradaria endegar justament per sumar iniciatives, per fer sinergies? Bueno, tenim converses amb l'Ajuntament per mirar de crear convenis col·lectius, culturals i coses així que tenim sobre la taula, i que esperem que ara puguem assentar-nos i amb una mica més de tranquil·litat, ja no el neguit de que no podies obrir, no podies fer res, doncs ara mirar de desenvolupar tot el que vam plantejar durant aquesta pandèmia. Mm-hmm. Molt bé, doncs estarem pendents. De moment el que toca és sortir a ballar, a passar-s'ho bé, a gaudir de les nits a través de les sales, de les discoteques que tenim a Tarragona. Avui n'hem parlat amb el Cristian Compte, una setmana després, precisament, de la reobertura d'aquests locals, amb un nou cap de setmana per davant, i en fi, amb tota la temporada, amb tota la tardor hivern, que segur que no fallaran, perquè creiem que ara sí les dades de la pandèmia són prou positives. Cristian Compte, moltes gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Parlant de discoteques i d'oci nocturn, aquest matí a la sintonia del Bon Dia Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona.